Bon dia a tothom. Des de la XAC us presentem el projecte Xarxa. Segurament algú cap de vosaltres ja el coneixeu, d'altres no. I passem, no, Alexis? Passem a la... Sí, no ho passen ells. Ho passen ells, vale. I bé, què és Xarxes? Molt breument. És un projecte que consisteix sobre la sèrie documental dels padrons d'habitants, que prèviament ha estat digitalitzada. S'aplica la tecnologia de visió per ordinador i es desenvolupen programes de reconeixement massiu de caràcters de lletra manuscrita o mecanoscrita per fer possible la transcripció automàtica o semiautomàtica dels documents. És a dir, en altres paraules, que l'ordinador pugui llegir i transcriure un document digitalitzat, una mica en el mateix sentit que hem vist abans amb els companys holandesos. Aquest projecte es porta a terme amb la col·laboració de 4 entitats: Centre de Visió per Computador, Centre d'Estudis Demogràfics, la xarxa d'arxius comarcals i els voluntaris, que van validant les dades que es van transcrivint i d'aquesta manera el software va millorant el rendiment i va aprenent. En aquests moments la xarxa, no sé si hauríem de passar, tenim el plànol. Podeu passar, sisplau. Podeu passar, no sé si és per aquí. Si podeu passar la... Perquè aquí sí es veu. A veure, perquè es vegi el plànol. Bé. Si no. En aquests moments la xarxa s'està desplegant per tot el territori català a través de la xarxa d'arxius comarcals i dels arxius municipals i tenim 6 municipis finalitzats, 21 en curs, 19 que han començat i en total tenim uns 424 padrons digitalitzats i una mica més de 55.000 imatges. Llavors, amb aquestes dades que obtenim, què fem? Doncs creem una base de dades, evidentment, també amb un cercador, que en alguns casos ja el tenim linkat, per exemple, amb Viquipèdia, en el cas de personalitats importants de determinats municipis, però el projecte l'hauríem de pensar en una manera, en un sentit més ampli o més ambiciós. És a dir, les dades que obtenim no només han de servir, per exemple, per anar a buscar el meu poble, a buscar el padró, a veure el meu avantpassat, què feia o en quin carrer vivia, sinó que hauríem de pensar més enllà i considerar aquestes dades que es van obtenint de moment amb els padrons, també amb altres sèries documentals i convertir la informació en més global, amb una idea de construir històries de persones o de grups familiars. I ara li cedeixo la paraula a l'Alexis. De grups familiars o de col·lectius, perquè imagineu quan tot el mapa de Catalunya estigui de colors i puguem tenir la certesa que en tots els padrons tenim tota la població de Catalunya que ens ha precedit, doncs podrem fer, per exemple, estudis migratoris a gran escala, però també de detall. Sabeu que Catalunya és terra d'acollida, ho ha estat sempre, doncs si tenim 200, els 200 últims anys podrem veure tota una quantitat de gent que s'ha anat movent d'un municipi a l'altre o d'algunes regions d'Espanya i d'Europa i del món al nostre país. Això només es pot fer quan apliques no tant intel·ligència artificial, però sí més aviat Big Data i supercomputació. Pràcticament el que estem treballant nosaltres ara és, d'alguna manera, un pla pilot a petita escala i, com deia la Iolanda, això ens ha de permetre, és a dir, els padrons, imagineu, seria el primer esglaó d'una piràmide, i això ens ha de permetre, ens hauria de poder permetre anar construint per sobre tota una sèrie d'altres elements. Per exemple, penseu, si aquests padrons que tenen el 100% de la població que ha viscut a Catalunya en els anys pretèrits, doncs poguérem afegir, per exemple, per citar només un exemple, les lleves militars i podríem tenir les dades biomètriques que es consignaven a les lleves, 1,70 m, 1,60 m, pies planos, ojos azules, rubio, moreno, tot això que apareix, doncs, per exemple, sabríem com eren. Des d'un punt de vista estadístic té sentit, d'un punt de vista emocional, saber com van descriure el meu besavi potser tindria també un cert sentit nostàlgic, però des d'un punt de vista demogràfic, imagineu la quantitat d'informació que s'hi pot aportar. Si aquestes dades els hi sumem, per exemple, a les dades dels padrons de riquesa rústica i pecuària, els impostos de luxe, l'impost de la sal, és a dir, podríem tenir fins i tot un perfil econòmic de tota la població que ens ha precedit. Si això li sumem i li creuem les dades de registres civils, de registres parroquials, és a dir, la quantitat, és a dir, podem allargar aquests 200 anys molt més enllà i podem anar afegint. Imagineu
una cosa que han fet els companys de Girona i que començarem nosaltres enguany, l'any que ve, l'ofici comptadoria d'hipoteques. Si a totes aquestes persones hi afegim totes les seves propietats, l'ofici comptadoria d'hipoteques, per qui no ho sap, és l'antecessor del registre de la propietat. Doncs, òbviament, tindrem una fotografia, diguem, des d'un punt de vista econòmic que pot ser molt interessant. Això ens interessa a nosaltres com a historiadors, com a arxivers ens pot importar relativament poc, però als historiadors els hi pot importar molt. Historiadors, demògrafs, sociòlegs, és a dir, la quantitat d'investigacions que es poden fer, òbviament, obre un ventall enorme, que només la supercomputació et pot donar, perquè t'hauries de menjar tots els padrons de Catalunya per intentar entrellocar alguna dada, però d'aquesta manera les pots tenir absolutament totes. Què fem nosaltres? Nosaltres fem, amb aquests 254 voluntaris, em sembla que aquesta setmana comptem així, uns 254 voluntaris, el que fem és una triple capa de verificació humana. L'algoritme llegeix els padrons, amb l'OCR, conegudíssim, i què fan els nostres voluntaris? Doncs ens ajuden a transcriure i a millorar la transcripció que fa l'algoritme. Triple capa de verificació, hi ha uns voluntaris premium que el que fan és transcriure, ja sabeu que els padrons són una mica com hundir la flonta, columnes i files, i d'alguna manera la màquina ja sap on ha d'anar a buscar l'ofici, on ha de buscar les relacions entre els parents, el cap de família, l'esposa, el fill primer, fill segon, etc. Tot això la màquina ho té molt ben endreçat perquè els padrons estan, en general, bastant ben endreçats, i la màquina ja sap perfectament què són oficis, quins són els noms, els cognoms i com apareixen escrits aquests noms i cognoms. Per la verificació, doncs, òbviament, aquests humans, aquests nostres voluntaris, ens ajuden a verificar això. Insisteixo en una triple capa. Alguns ho fan directament amb una graella molt feixuga i altres ho fan amb videojocs, amb altres sistemes. Què ens permet això? Per exemple, ara hi ha, per exemple, fer campanes demogràfiques per talls de 10 anys, de desenis, de quinquenis, d'anys concrets, i per exemple pots anar veient com s'ha anat movent la demografia de moment en uns determinats municipis, perquè són pocs els que tenim 100% transcrits, però a mesura que en tinguem més, doncs, òbviament, moltíssimes dades més. Res, només us convido a pensar en les possibilitats que té tot això, és a dir, si a cada individu li pots afegir no només aquelles dades del padró, perquè el padró cada 4 o 5 anys es feia a l'Ajuntament i anaves veient qui vivia a la casa, i llavors veus que aquest any, el 1890, viu el cap de casa i l'esposa, al cap de 4 anys té 2 criatures, al cap de 4 anys més en té 2 més, o una ja no hi és perquè s'ha mort, etc. Però a part d'això podeu veure si han canviat de casa, si a part que han canviat de casa hi tenen rellogats, que era un fenomen extensíssim, perquè com sabeu el tema de l'habitatge ha sigut un problema històric i endèmic del nostre país. I per tant, tota aquesta informació, us dic, poseu el primer esglaó, que són els padrons, i afegiu tot allò que vulgueu imaginar. Vosaltres, com a arxivers municipals, coneixeu les fonts probablement millor que jo. Si construïm sobre aquest primer esglaó tot això, podem fer un projecte que és abastíssim. Ara simplement això és una petita pinzellada, però jo crec que això ho anirem treballant en els propers anys i la cosa és, jo crec que tot just ho comencem a veure, una cosa que és meravellosa. Tingueu present una cosa, òbviament això requereix la col·laboració de tots, requereix molts diners, però la realitat també és que això ho estem fent gràcies a la col·laboració, i és el que no té preu, la col·laboració, ho has dit, Iolanda, el Centre de Visió per Computador i el Centre d'Estudis Demogràfics, i òbviament aquests partners que tenim s'enquadren en un projecte que ja ve d'alguna manera estimulat per la Unió Europea, que és el Time Machine, que és un projecte que intenta, si alguna cosa té Europa, és passat, és història, és patrimoni, i la comissió, que és conscient d'això, d'alguna manera està estimulant amb aquest projecte, el Time Machine, projectes com aquest, de reconstrucció d'aquest passat. Per això a vegades també parlem del Facebook històric, perquè la nostra intenció d'alguna manera és tenir totes les fotos del Facebook, però això sí, dels nostres avis i besavis. Moltes gràcies.